10. 5, 4, 3, 2, 1. Som-hi. 100. Situa al fons. Mica tard. Esquerra 6. Ràpida. Situa. Per dreta 6. Llarga, llarga. Per esquerra 7. Tope fora. 7. Tope fora després. 50. Dreta 8. Curta tope. Situa i frena. 40. Esquerra 6. Ràpida interior. Per dreta 8. Ràpida a aguantar. Poc a poc. Sí, per dreta 8, ràpid aguantar, per ataca, esquerra 7, possible tope, 150 vistos. Al fons situa a la valla, esquerra 74, tanca 6, menys fora, 80, situa. Al fons, ojo frenar molt, dreta 4, menys llarga sobre pont. Per esquerra 8, tope fora, tanca 7, tope, aguantar, 80. Ataca, esquerra 8, tope, 80. 37, rapidíssima, contra, mica tard, esquerra 7, doble, es tanca, fora, sense situar. Deixa poc a poc. Vale, perdó. Sense situar. Sí, al fons, frenar poc, 36, rapidíssima, fora, 50. 38, tope, contra, esquerra 8, interior, tope, situa. 60, frenar poc, mica tard, 36, ràpida, contra, esquerra 7, ràpida, fora. I frenen 50, mica tard, esquerra 6, ràpida, fora, 50. Resant en dreta 8, tope, amb fe, 100. Situa dreta, al fons, ojo frenar molt, molt, esquerra 7, menys aguantar. Contra dreta 6, menys es tanca, 6 menys es tanca. Per esquerra 5, tanca 4, puta. Per dreta 6, llarga, final aguantar, 40. Frenar, esquerra 6, tanca 5, puta, 30. Dreta 6, més fora, 40. Frenar, dreta 5, menys, 40, situa la valla, al fons, esquerra 6, fora, tanca 6, a menys, a aguantar, 20. Frenar, mica tard, dreta 5, menys, es tanca, 5 menys, es tanca, contra, esquerra 6, menys, curta, i frenar, situa en 40, mica tard, dreta 5, menys, aguantar, 20. Esquerra 74, tanca 5, menys, a aguantar, 40. Situa i frena, mica tard, dreta 5, menys, a aguantar, par. Mica tard, esquerra 6 menys, es tanca a aguantar i frenar 20, dreta 6 menys, 6 menys, contra, esquerra 7, curta, contra, dreta 7, final menys, menys, per esquerra 74, tanca 5 menys, 10 a aguantar, 30, i frenar, mica tard, dreta 5 menys, es tanca a aguantar, per, ataca, esquerra 6, fora, i frenar poc, 30, esquerra 6 menys, situa, frenar 80, dreta 6 menys, menys, contra, esquerra 63, fora, tanca 6 menys, 63, fora, tanca 6 menys, per, dreta 8, fora, i ojo fren amb 20, dreta 5, menys, menys, per, esquerra 4, menys 20, per, mica tard, dreta 6, més, aguantar, per, esquerra 6, més, fora, zig-zag, i frena al fons, dreta 6, escup, 50, situar, esquerra 7, rapidíssima, contra, dreta 8, tope, fora, espera, doble. Espera. Esquerra 7, rapidíssima. Sí. Contra, dreta 8, tope, fora, situa 80. Dreta 8, tope, en fe, per esquerra 9, 50. I el senyal, esquerra 9, menys, menys, ojo frenar molt amb 80. Espera. Sí, sí, estem al cruce. Esquerra 4, tanca 3, menys ample, possible llençol. Va, no es veu res, tio. 80. Molt bona. La mare que t'ha parit. La mare que t'ha parit. 38 tope. Aquí ho teniu. Per esquerra 9 tope fora. I ojo frena la valla, esquerra 6 menys putatín, 40, situa. Mica tard, dreta 6 menys final ras. Per mica tard, esquerra 7 possible tope, 80, situa. Dreta 8 tope a aguantar per ataca, esquerra 8 tope amb fe, fora. 150, situa. Al fons, deixa, esquerra 8 menys menys, aguantar, 40, frenar poc, 37 menys fora, per, esquerra 8 menys, per, frenar, 37 menys amb resentet, per, mica tard, frenar, esquerra 6, final menys menys parat, mica tard, 35 menys puta fora, 60, mica tard, 36, mica interior, aguantar, 40, frenar, mica tard, esquerra 5 menys fora, 5 menys fora, 80. Frenar, esquerra 5, tanca 4, menys, contra,
dreta 8, contra esquerra 8 menys, contra Resentet, dreta 6, tint, per esquerra 7, ràpida, i ojo frenant molt, molt en 50, situa al fons, dreta 4 menys, puta passar, final a aguantar, per esquerra 6, ràpida fora, 50, mica tard, esquerra 6, possible tope, 80, frenar, dreta 6 menys, menys, 50, parat, situa esquerra, per dreta 4, tanca 3 menys, puta, per esquerra 8, tope fora, 50. Esquerra, 70, esquerra 8, tope 50, esquerra 74, tanca 6, ràpida, interior, 30. Dreta 8, menys, menys, curta, contra, mica tard, resant amb esquerra 6, ràpida fora, sense situar. Al fons, ojo frenar molt, molt, dreta 8, menys, menys, contra, esquerra 7, menys, menys, curta, interior. Per, dreta 6, menys, passar, contra, esquerra 5, més fora, 80. 6 més fora. Sí, 6 més fora. 80. Frenar poc, mica tard, esquerra 6, menys fora, obre 8. No sé si serà millor anar sense l'hora. Situa zigzag 100 vistos. Ojo frenar molt al fons, dreta 4, tanca 3, tard, contra... Dreta 3, tanca 3, tard, contra esquerra 6, interior. Contra, mica tard, dreta 6, menys aguantar i frena amb 20. Esquerra 4, menys tard, 50. Situa, mica tard, dreta 6, tanca 5, menys menys, a aguantar. Contra, mica tard, esquerra 5, es tanca i fora, 20. Esquerra 5, menys interior, contra, dreta 6, ràpida. Contra, esquerra 6, menys, ojo, frenar molt, molt en 40. Al fons, dreta 5, tanca 4, menys fora, 40. Dreta 6, menys, menys, a aguantar, 20. Esquerra 4, obre 5, llarga, ràpida, fora. Par, dreta 8, final, menys, menys. Mica tard. Esquerra 5, més possible interior. Par, dreta 5, menys, humida. Contra, esquerra 7, llarga, tope, final, aguantar. I frenar molt en 30. Dreta 4, tanca 3, menys, a aguantar, 20. Mica tard. Esquerra 4, més, 4, més. Par, dreta 8, tope fora, 50, frenar abans del resant i 30, para, tard, dreta 3, menys puta, final, cessar, contra, esquerra 4, menys aguantar, contra, dreta 3, menys, a aguantar, 10, esquerra 4, menys, contra, dreta 4, menys, menys, i ojo frena, 20, situa, esquerra 3, menys, es tanca, aguantar, par, mica tard, dreta 4, menys, a aguantar, 10, esquerra 5 fora, frenar poc, 20, esquerra 5 es tanca, 80 vistos, situa, al fons mica tard, ataca, dreta 6 rapidíssima, 100, situa, frenar molt, molt, esquerra 3 menys parat, final, aguantar, 20, dreta 5, tanca 4 menys, a aguantar, 30, frena, esquerra 4, tanca 3 menys, menys, a aguantar, per dreta 4 fora, 80, situa, al fons, ojo, frenar, esquerra 5, tanca 4, menys, a aguantar, 30, situa, i frenar, dreta 4, llarga, final, menys, a aguantar, 20, mica tard, esquerra 5, tanca 4, menys, a aguantar, 30, frenar, mica tard, dreta 4, 60, situa, i ojo, frena al fons, esquerra 5, tanca 4, menys, menys, a aguantar, 20, i ojo, dreta 3, tard, 3, tard, contra, esquerra 8, tope, 50, situa, i frenar, dreta 7, final, menys, menys, contra, esquerra 6, curta, scoop, 80, situa, al fons, esquerra, contra, dreta 7, final, menys, menys, parat, contra, esquerra 4, menys, puta, a aguantar, 30. Mica tard, dreta 4, tanca 3, a aguantar, contra, esquerra 3, menys, a aguantar, per, dreta 3, més, 3 més, 30, situa. Esquerra 6 menys, contra, dreta 6 més fora, i ojo frena en 50, dreta 6, final menys menys, parat, 30, esquerra 4 menys escup, contra, dreta, contra, esquerra 6 menys, contra, dreta 7, es tanca i fora, 80 vistos, situa, ojo frena al fons, esquerra 5, tanca 4 menys menys, a aguantar, 10, mica tard, dreta 4, 50, situa, i frena, mica tard, esquerra 6 acaba curta, contra, dreta 6 més, 40 vistos, situa,
O frenar al fons, dreta 5 menys, menys aguantar. Contra, esquerra 5 menys, es tanca. Contra, dreta 6 ràpida, situa i frena en 50. Al fons, esquerra 4 menys. Contra, dreta 6 curta. I ojo, frena en 30, mica tard, dreta 4 menys, a aguantar. Esquerra 6 menys, menys, aguantar. Per mica tard, dreta 5, es tanca. 80 vistos, amb zig-zag. I ojo, frena molt al fons, situa. Esquerra 5, tanca 4 menys. Contra, dreta 7 fora. I ojo, frenar molt, molt en 60, al fons, dreta 4 menys fora, per, dreta 6 menys parat, 20, esquerra 5 sobre pont, fora, 40, frenar, esquerra 4 es tanca, 40, situa, frenar, ataca, esquerra 6 menys ras, contra, dreta 60, 2, tanca, 5 menys fora, 60, dreta 8 tope, a aguantar. Per, mica tard, esquerra, 8, tope, amb fe, a aguantar. 80, situa i frena al fons, dreta 6, menys llarga, es tanca final. 4, menys, menys, parat. Contra, esquerra 3, sobre pont. 10, esquerra 3, més, 40, situa. I frena, mica tard, dreta 3, menys, a aguantar. Per, esquerra 5, menys, fora. 10, esquerra 5, menys, menys, a aguantar. Contra, dreta 6, interior, fora. 30, frenar a poc, 36, tint, contra, esquerra 7, curta, i ojo, frenar molt, molt, parat, 30, esquerra 4, menys llarga, aguantar, 30, situa, mica tard, 35, més possible, tope i fora, 50, resant, en dreta 8, tope, fora, i ojo, frenar molt, molt en 60, dreta 6, menys, menys, tint, contra, esquerra 5, es tanca, puta, 80, situa a l'esquerra, al fons, frenar, mica tard, dreta 6, menys, interior, fora, contra, esquerra 8, tope, a aguantar. I ojo, frenar molt, molt en 80, al fons, final, dreta 6, tanca 5, menys, a aguantar, 40. Molt bé. No? Tio, la puta boira.